No té un reglament de funcionament, hi ha una junta, diguem, o un equip que està format per 3 persones i una assemblea, però no hi ha uns criteris, diguem, que garantissin, d'alguna manera, la no interferència o la no influència per part de l'Ajuntament a l'hora de limitar o no les possibles notícies, programes, etc. També s'agradaria que les iniciatives legislatives populars que es presentin fossin vinculants. Legislatius. Sí, les iniciatives legislatives populars. Ens agradaria que quan es recullin el nombre de signatures suficient, aquestes donin lloc a la celebració d'un referèndum, obligatòriament, i que aquest referèndum sigui vinculant. Nosaltres entendríem que això tindria que ser així perquè seria una bona forma de participació. I també s'agradaria que hi haguessin uns pressupostos participatius, és a dir, que l'Ajuntament, dins de la partida d'inversions reals, per exemple, destinés una quantia, una part, un percentatge, i que es pogués fer una relació de possibles inversions a fer al municipi i que fos el poble, mitjançant un sufragi, i decidís quina inversió seria l'escollida. Bàsicament, això és un... Jo penso que el ROM és el que és, llavors podem tractar punt per punt o en algun moment determinat com un prec, com recollir aquestes inquietuds i veure quines solucions s'hi poden donar al respecte. Però aquí, aquesta comissió triat, jo penso que el ROM està establert i es va elaborar i com aquest qui diu, doncs encara s'està duent a terme. Hi ha una modificació, hi ha una comissió per canviar tot això. Bueno, doncs aleshores, a veure, jo no ho entenc. Si jo, per exemple, nosaltres com a grup municipal presentem una instància demanant que, per exemple, es facin els pressupostos participatius, vosaltres em respondreu amb una instància que si sí o que si no, i aleshores ens reunirem per discutir com estaria això. No sé no acabo d'entendre què em vols dir, Maria Lluïsa. Quin sistema tu creus que seria l'adient per poder introduir canvis al reglament orgànic? Doncs això, cada vegada que es faci una petició en cada cas, no es pot. I he de fer, per exemple, si tinc 10 idees, jo que tinc en una comissió i se'n parli. Tan sentit com que dius aquí. Sembla com dinàmic, això, que tingui que fer 10 instàncies. Però és que, per exemple, tu aquí difons tots els mitjans tècnics dels plens celebrats, doncs, a veure, són públics i estan penjats a l'obra. Què més volem? A més a més, aquí... Però és que aquí, per exemple, avui s'està filmant una cosa... Però si facin els particulars és assumpte seu. Jo estic parlant de l'Ajuntament. I llavors també de dir, a veure, primerament hi ha hagut també que abans ha parlat del tema de la llei de protecció de dades, llavors tot el que estigui aquí recollit, jo no sé fins a quin punt, això es pot permetre, ja ho averiguarem. Són públics, els plens són públics. Són públics, i el ple és públic i és públic sempre. Si vols, agraves tu i deixes que llavors dones accés a aquesta quantia, si no és tot. Però, si no, ja resulta tot. Bueno, doncs clar, aquesta és la nostra proposta. Vosaltres decidiu si la votar i si no, doncs ja anirem presentant instàncies cada vegada. Doncs que, repeteixo, això d'establir un sistema facilitat de manera transparent i àgil de l'ús dels locals. Proposta d'això, crear una comissió municipal que estudi la modificació parcial del ROM. Vots a favor d'aquesta comissió? Vots en contra? Abstencions.